Gandesa s'ha traslladat al segle XIV durant tot el cap de setmana passat per reviure una nova edició del casament reial entre Elionor, filla del rei de Castella, i Jaume, fill del rei d'Aragó. Va tenir lloc l'any 1319 i popularment es coneix com la farsa de Gandesa, ja que a l'altar el nuvi va marxar precipitadament deixant plantada Elionor. Just este any es commemoren 705 anys. A la capital de la Terra Alta es fa una representació amb dos dies plens d'activitats i representacions teatrals on han pres part més d'un centenar d'actors i actrius del municipi. Com a part d'esta commemoració històrica, que es du a terme cada 5 anys, s'ha celebrat un mercat de productes de proximitat, un homenatge a la tradició mercantil que Jaume II el Just va autoritzar a Gandesa per establir un mercat setmanal. Els visitants han pogut gaudir de productes locals, per tant, artesania i cuina tradicional en un ambient únic. I la veritat és que ha sigut un èxit, i podem dir que el temps ens ha acompanyat, que això també era molt important, però ha sigut un èxit d'afluència de gent. Ahir va ser una aglomeració de gent extraordinària i avui podem dir que les representacions han exhaurit totes les entrades que han ficat a la venda i que cada vegada hi ha un gruix de gent que ve de més lluny. Estem detectant gent que ens ve d'Aragó, hi ha gent que estem detectant que ve a Barcelona, de tot el que seria l'àrea metropolitana, que la veritat fa que representar aquest esdeveniment i que pugui vindre gent de 160 km a la redona és un fet molt important per al municipi de Gandesa.